Avui sóc a Sabadell, estic al Centre d'Empreses Industrials de Can Roqueta. I sóc aquí perquè el Marcos Franz em va raptar a fer drons. I he vingut no només per demostrar-li que puc fer drons, sinó que potser també els puc fer volar. Avui estarem a l'empresa Air i a veure què m'ensenyen. Hola. Hola. Què tal? Molt bé, i tu? Molt bé. Doncs avui has vingut a Air Drones i descobriràs quina és la feina d'una tècnica de disseny i impressió 3D. Perfecte. Anem. Anem. Avui ens ha arribat una comanda de dissenyar una peça per poder transportar mantes ignífugues pels bombers. Llavors tenen un dron que té aquest sistema d'anclatge, que es poden canviar els accessoris, i volen que els hi dissenyem una peça per poder transportar aquesta manta. I jo com a tècnica en disseny d'impressió 3D, què és el que hauria de fer? Doncs el procés comença, primer hem de fer el disseny de la peça, després la preparem per imprimir i la portarem a les impressores per imprimir i comprovar que tot funciona. Va. Una pregunta, David. Si jo ara estudiés impressió 3D, l'única sortida professional que hi hauria seria fer peces per drons? No pas. De fet, serveix per imprimir o per fabricar pràcticament qualsevol tipus de peces. De fet, nosaltres fem moltes peces per drons perquè ens dediquem a la fabricació de drons, però també les fem servir per fer eines internes, com per exemple aquesta peça, que és el suport de les eines que tenim aquí darrere, unes caixetes per guardar unes plaques o, per exemple, caixes de diferents tipus per poder emmagatzemar el que vulguem. Realment, la impressió 3D ens permet dissenyar qualsevol peça, inclús la maneta de la finestra de casa si es trenca. El que ens han demanat que li posem al dron és una manta d'aquestes, que són mantes ignífugues per quan hi ha un incendi que la gent es pugui cobrir. I ara el primer que hem de fer és pensar com podrem enganxar la manta aquesta al suport del dron. S'ha de penjar d'aquí, no? Sí, haurem de fer una peça de plàstic amb impressió 3D per aquest suport, dissenyada una miqueta pensant en com podrem enganxar el... Potser podríem fer una espècie de ganxo, no? Perquè té un forat la manta aquesta, llavors podríem fer un ganxo i posar-ho aquí. Sí, seria una molt bona idea. Ara el que hem de fer és fer-la en 3D, llavors podem anar fent la construcció de tota la peça virtual per comprovar que estigui tot bé i podem fer una peça com aquesta. Què et sembla una anella on li fiquem un mosquetó? Ah, vale, molt més senzill. Pensem el mosquetó i així sí. Podem penjar la manta, perfecte. Doncs aquí tenim la peça del dron que hem d'imprimir. Jo crec que la impressora és molt intuitiva. T'atreveixes a provar-ho? Vale, a veure. Es posa aquí, no? Sí. Imprimir? Sí. Vale, hem de buscar l'arxiu. Correcte. És aquest? Sí. Perfecte. Ja s'ha escalfat tot el que és la base i l'extrusor. Llavors, si t'hi fixes, ja s'està movent. Ara començarà a treure el plàstic i començarà a fabricar la peça. Això portarà més o menys mitja horeta. Vale, ja tenim la peça acabada, no? Sí, ara només falta anar-la a muntar. Comprova a veure que encaixi tot bé. Perfecte. Vale, la col·loquem al dron? Sí. Quedaria ja totalment posat. Perfecte. Quin és el pes que pot arribar a aguantar un dron? Doncs aquest, per exemple, fins uns 4 quilos. Uau, déu-n'hi-do. Ei, Marcos, ja ho has vist, funciona a la perfecció. I la veritat és que he flipat amb aquest ofici, m'ha agradat un munt amb el de la impressió 3D. Té un munt de sortides, es pot fer el que vulguem. I per seguir veient quines sortides té el món industrial, repto a l'Àlex Gibert a sortir de la seva zona de confort i passar un dia treballant dins del món de la indústria. T'atreveixes? Sí.